Pues res, molt bona nit, benvinguts. Són 2:15 i com cada dia o com cada vespre l'endevinalla. Val? Esteu a punt? Sí, estem així? Aquesta, ara ja m'ha acabat el llibre aquell, per tant, ara ja les endevinalles van d'una altra manera. I diu així, vull dir que no tenen imatges. Molt bona nit, Aran, estàs a punt? Va, que ja estic a punt de començar l'endevinalla. Diu així, l'endevinalla d'avui, diu... Ell és d'or i jo sóc de plata. I quan surto a passeig, ell va dormir a casa. Vale? Torno, Diu així l'endevinalla, diu... Ell és d'or i jo sóc de plata. I quan surto a passeig, ell va dormir a casa. O sigui, són dues coses, que una és de color plata i l'altra és de color or. I quan un se'n va a dormir, l'altre es desperta i se'n va a fer una volta. Bona nit, Aixa, què tal? Ja estic amb l'endevinalla, Sí, torno? Aviam si és més fàcil. Diu així, diu... Ell és d'or i jo sóc de plata. I quan surto a passeig, ell va a dormir a casa. Nico, Álvaro, molt bona nit. Vale? A veure, sí, l'hem endevinat. La lluna i el sol, estem a punt. La lluna i el sol a la 1, a les 2 i a les... Molt bé, doncs sí, l'endevinalla d'aquesta nit és ni més ni menys que la lluna i el sol. Pues res, molt bé, l'heu encertat. I com que ja l'heu encertat, doncs podem anar directe al gra, directe al conte. I el conte d'avui parla d'una cosa així, una mica d'algú que se sent especial. Val? Vull dir, algú que, per exemple, és com si de cop i volta veiéssim un ou i l'ou fos de color verd. Heu vist mai un ou de color verd? Potser aquests que pintem nosaltres sí, però un ou de color verd no el veiem. Doncs amb el personatge de la història que us explicaré avui li passa alguna cosa així. Què, l'heu endevinat o no? Doncs res, comencem. Agafem així una mica de pols màgica del cel, així com... Bona nit, Violeta. I anem fent així, agafem la pols màgica, ens la passem pels cabells i... Doncs aquí comença la història. I va així la història. Molt bona nit, Quimiona. Ara ja començo el conte, fins al final, ja no us saludaré. Vale? D'acord? Doncs, per imaginar-nos aquesta història, hem d'anar ni més ni menys que a la selva. I a la selva hi ha molts animals. Hi ha tigres, hi ha lleons, hi ha girafes, hi ha ximpancers, hi ha inclús... Hi ha serps, hi ha molts tipus d'animals a la selva. Però si tu t'hi fixes bé, un dels més grossos, un d'aquests animals que es veuen més a la selva, és un que té unes orelles així com molt grosses. I a davant té una trompa. Quin és aquest animal? A què m'estic referint? Ni més ni menys m'estic referint que als elefants. Doncs diuen que hi havia una vegada un ramat d'elefants i que era bastant gran aquest ramat d'elefants. I hi havia elefants que eren petits, altres que eren molt grans, altres que eren primets, altres que eren molt grossos, altres que eren molt jovenets i altres que eren molt vellets. Però tots tenien una cosa en comú, i és que aquests animals, aquests elefants, tenien un color gris, que a vegades podien ser una mica rosa, gris, però blau, però no canviava gaire les tonalitats. Vale? Però enmig de tot això, enmig de tot aquest ramat d'elefants, n'hi havia un que era diferent a tots. Vale? N'hi havia un que era tan diferent, però no era diferent de tamany, ni una mica que tingués un color així una mica més gris o més fosc que els altres. Era diferent aquest elefant, perquè era completament diferent a tots els elefants. Ningú mai a la vida havia vist un elefant així. I aquest elefant era tan diferent
Però no és perquè tinguis una trompa rara, no, i tampoc les orelles, i tampoc la cua, i no el tamany. Era diferent, perquè tenia tot de ple de quadretes, de quadrets, al cos, i cada un d'aquests estava dibuixat d'un color diferent, o estava pintat. Per exemple, hi havia un tall que era de color groc, l'altre de color vermell, l'altre de color violeta, l'altre de color blanc, l'altre de color rosa. Vull dir, tot ell estava forma de color. Bé, vull dir que tenia tot... Era com si fos un petit puzzle. I aquest animal, aquest elefant, era com si diguéssim el favorit de tots els altres animals. De tots els altres elefants. De fet, es posava al mig i... I clar, i feia riure amunt i amb l'altre. Ai, m'ha encantat, m'ha agradat el que has fet, això és genial! El cas és que aquest elefant, no sé si ja a aquestes alçades heu endevinat el seu nom, es deia ni més ni menys que... Elmer, exacte. I aquest elefant, aquest animal, aquesta bestiota grossa, es posava així a xerrar amunt i amb l'altre. I l'altre... I clar, tothom, tots els animals, tots els elefants, es posaven a riure i a riure i a riure i a riure, i és que si ell estava al mig, no hi havia ningú que estigués amb cara així. Però a l'Elmer, tot i que era molt simpàtic, i sempre estava rient i sempre estava xerrant amunt i amb l'altre, i la feia petar sovint, li passava una cosa que tenia així. Bé, tenia una idea al cap, i aquesta idea li anava donant voltes i voltes i voltes i voltes i voltes i voltes, i un dia que estava dormint, així en plan estirat a terra, de cop i volta es va despertar. I mentre tots els altres elefants estaven dormint, ell va començar a caminar al mig de la selva, així com pum, putupum, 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 pum, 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 patapum, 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 pum, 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 pum. I anava caminant, i anava caminant, i anava caminant, i mentre anava caminant, doncs, una de les coses que passava és que els altres animals el anaven saludant. Ei, hola! Hola, Elmer! Què tal? Com estàs? Acabo de veure gent que acaba d'entrar i m'està saludant, però jo vaig amb el compte. Hola. El cas és que, mentre anava caminant, els animals l'anaven saludant. La serp estava així com... Elmer, a on vas? I l'Elmer, no t'ho penso pas dir, ja ho veuràs d'aquí una estona, a veure si ho agafes. El cas és que tots els animals anaven parant a l'Elmer. Allò, Elmer, on vas? I ell, no, ja t'ho explicaré, no pateixis. I anava caminant i es anava trobant tots els seus amics i tots els animals del bosc. I clar, com que tenia tot el cos ple de colors, bé, en quadrets de colors, doncs tothom l'anava saludant. Hola, Elmer! I ell... Hola! El cas és que l'Elmer va anar caminant al mig de la selva sense explicar quin era el seu secret. I és que el seu secret era ni més ni menys aquest. Que va anar caminant sense que ningú ho sabés, fins a arribar ni més ni menys que a una esplanada. No hi havia cap arbre allà. Bé, de fet, hi havia uns arbustos petitons, uns que fan un fruit així petitó de color gris que se'n diuen baies. I l'Elmer, un cop va arribar allà, va mirar a un costat i va mirar cap a l'altre, i quan va veure que ningú l'estava mirant, de cop i volta va agafar l'arbust i va començar a fer així. I tots els fruits d'aquest arbust, d'aquestes baies, van començar a caure a terra i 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 a terra, i semblava tot un festival de baies allà de color gris. I com tot allò estava a terra, com totes aquelles baies estaven a terra, de cop i volta l'Elmer, patapum, es va tirar a terra, xup! I pam, param, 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 i de cop i volta a l'altre costat, pam, param, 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 i després amb les baies es va agafar i es va
posar la baia de color gris per la cara i per l'esquena, i pel clatell, i per una pota, per l'altra... Bé, total, al cap d'un 3 i no res, l'Elmer ja no semblava l'Elmer. Sabeu per què? Perquè ara l'Elmer ja no era de tots colors. L'Elmer, o el secret que tenia guardat l'Elmer, és que volia ser igual que tots els altres elefants. Per tant, se'n va anar cap a casa seva ben content, així com porum, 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 i anava somrient així, porum, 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 pum. I de cop i volta va veure una mona. Hola, mona! I sabeu què li va contestar la mona? Hola, senyor elefant. I l'Elmer va riure, porum, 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 i va continuar el seu viatge. I al cap d'una estona es va trobar el llop. Hola, senyor elefant. I l'Elmer, hola, què tal? I sabeu què passava? Que com que estava tot de color gris, ningú el reconeixia. I clar, i així anava caminant i anava rient i ja havia aconseguit fer el que ell volia, que era ni més ni menys ser com tots els elefants. No volia ser diferent. N'estava cansat i tothom reia amb ell. El cas és que diuen que va anar caminant i caminant i caminant. Inclús la serp, que era molt amiga de l'Elmer, sabeu què va fer? No va fer res, es va quedar així com... I l'Elmer li va dir, hola, serp, i la serp... Ni el va contestar, imagineu-vos. Però això no va ser tot. El cas és que finalment l'Elmer va arribar on hi havia tots els seus amics i totes les seves amigues. I estaven allà tots junts, i de cop i volta l'Elmer es va posar al mig. Es va fer un lloc entre tots els elefants i totes les elefantes. I un moment estava allà, va notar una cosa molt estranya. I és que tots els elefants estaven així. I l'Elmer es va quedar preocupat al començament. I va mirar aviam si hi havia algun animal d'aquests ferotges que se'ls volgués menjar, o va mirar, jo què sé, aviam si hi havia algun caçador, o va mirar aviam si estigués a punt de ploure, sí, hi havia un petit núvol, però era el petit núvol de cada dia. Hola. El cas és que l'Elmer, com va veure tots aquests elefants així, tot aquell ramat amb aquelles cares de pomes agres, sabeu què és una cara de pomes agres? Així com... D'acord, doncs estava així, i com l'Elmer va veure tot això, que tothom estava amb cara de pomes agres, així com... De cop i volta li va agafar moltes ganes de riure. Així com... I de cop i volta va pensar que faria una cosa. I que faria una cosa que segurament faria riure tothom. I sabeu què va fer? Quan va veure que tothom estava així seriós i que realment no hi havia cap problema, de cop i volta l'Elmer va fer una cosa. Bé, us explico. Sapigueu que l'Elmer ara ja estava, no anava de colors, no tenia peces de colors. S'havia posat la baia, s'havia pintat tot ell i per tant ningú el reconeixia. I això era una cosa molt important. El que no s'esperava l'Elmer és que el fet de no conèixer-lo, els elefants es comportessin d'una manera diferent. I això li feia tanta gràcia, que sabeu què va fer l'Elmer? Us ho explico? A la 1, a les 2 i a les 3... Aviam, des de casa, A la 1, a les 2 i a les 3, Preparats? 1, 2 i 3. Quan tots els elefants estaven allà seriosos i l'Elmer no podia aguantar-se el riure, de cop i volta va fer així. 1, 2 i... I va començar a fer aquest soroll tan estrafolari, va començar a cridar, va començar a espantar tothom, que tots els elefants de cop i volta del susto que es van fer, van saltar tots volant. Bla, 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 bla,
diable! I tots els elefants a terra, ai, què ha passat, què ha passat? Ui, quin susto, que hi ha un terratrèmol, que ha caigut al món. I de cop i volta van sentir que hi havia algú que feia així. I clar, se'n van donar compte que per allà hi havia d'haver-hi l'Elmer, però per més que miressin no el veien. I tots van començar a cridar, Elmer, Elmer, on ets? Elmer, que t'has amagat a sota terra, que no et veiem. I van veure que hi havia un elefant allà rient. Però aquest elefant era de color gris, per tant no en tenien res. Sort que des dels núvols va començar a caure ni més ni menys que una gota. Fem així amb la mà i amb el dit així, Piruc! I una altra gota. Plaix! I una altra gota. Plaix, plaix, plaix. I una altra gota. Plaix, pluix, pluix, pluix. I més gotes. Plaix, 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 plaix. I moltes més gotes. Pluc, pluc. I diuen que va caure tanta aigua de cop del núvol que l'Elmer, que estava pintat, de cop i volta li va marxar el color gris i li va sortir una mica de color groc, i després una mica de color verd, i després una mica de color taronja, i després una mica de color blanc, i de més una mica de color lila, i després una mica de... I clar, i de mica en mica tot ell va tornar a sortir tots els colors que tenia. I tots els elefants van estar tan contents aquell dia que van dir i van decidir que un cop a l'any farien ni més ni menys que la celebració del dia de l'Elmer. I què consistia això? Doncs que tots els elefants es pintarien de colors, menys l'Elmer, que no es pintaria de colors i es pintaria de... 1, 2, 3, de... Doncs ni més ni menys que de color gris. I aquesta història que us he explicat d'un elefant que vivia en un ramat d'elefants i que era diferent dels altres perquè tot el seu cos estava ple de colors, o sigui, tenia ple de quadrícules de colors, i que volia ser igual que els altres, i per això se'n va anar al mig del bosc a posar-se baia, un fruit que és de color gris, i posar-se de color gris s'acaba d'aquesta manera, que va fer un susto a tots els seus amics i a totes les seves amigues que encara avui en dia se'n recorden. I aquest dia és el dia de l'Elmer, que tots els elefants es pinten de colors, menys l'Elmer que es pinta de color gris. I aquesta història que us he explicat, sabeu què ha passat? Doncs que s'ha acabat, evidentment. Doncs res, moltes gràcies per un dia més de contes. Demà estic pensant que explicaré un conte que em van suggerir la setmana passada, que es diu Frank la granota que desitjava volar. El divendres explicaré una història de dimonis. I sapigueu que hi ha aquest concurs dels millors contes de la setmana són els que se'n van al cap de setmana. I ara sí, jo triaré un final de conte i un cop arribem a això ens saludem i cap a dormir. O cap a sopar, o cap a, no ho sé, el que vosaltres vulgueu. Diu així, l'endevinalla diu, i això és tan veritat com que el conte s'ha acabat, i el que no ho vulgui veure, que ho vagi a veure. O vagi a la plaça i planti una carbassa. Doncs res, molt bona nit a tothom, molts petons i moltes abraçades. Jo sóc l'Albert Quintana de Gra de Sorra, com cada dia aquests contes per anar a dormir es queden gravats aquí a l'Instagram i si no, també hi ha el canal del YouTube d'Albert Quintana Gra de Sorra. No sé si és així o és al revés, Gra de Sorra Albert Quintana. I si no, també es passen cada dia en diferit al canal 10 de Tele Empordà. Doncs res, molts petons i moltes abraçades i fins un altre dia.